així t'hagueres dit, primavera d'infant que no vas néixer, primavera d'olor de nena que ningú en va parlar més. Però jo ja t'imaginava i m'encantava pensar com series, quin somriure i ulls tindries, de quina olor de flor faries a la primavera. Però l'abril no va arribar i el seu cor va deixar de bategar i no vaig poder sentir mai el seu plor de néixer. Dins el meu imaginari, l'abril va anar en un altre món primaveral. La vaig abraçar i li vaig dir, ho sento. Gràcies per fer-me viure i empatitzar que la maternitat, la gestació no és perfecta. No som perfectes, ni ens hem de sentir, ni viure culpables que no hagués sortit bé el teu naixement. Sento i crec que deuries ser una nena moreneta, d'ulls marrons, futura germana de la meva filla Marina, que demanava amb molt d'amor un germà o una germana. Després del buit que em vas deixar, em vaig animar a crear el teu germà, en Biel. Aquell any no vaig tenir primavera, però sí que vaig tenir estiu. Amb la calor de l'agost va arribar en Biel. Gràcies, abril, per la nena que hauries estat. Gràcies per l'aprenentatge que m'has donat a la vida. Una lliçó de maternitat real, que has fet que jo sigui una dona més valenta i lluitadora de somnis. Abril, sempre seràs primavera i flor a dins del meu cor.